vox in rama audita est, que és on la comunió, el cant de comunió del dia dels sants innocents. I té a veure amb la matança d'innocents, però no d'una matança que va dir en temps de Raquel a Ramà, que Raquel és la mare que troba els seus fills que han mort i que no pot ser consolada perquè no són. Llavors, aquesta antífona expressa això. Aquesta vegada, en aquest taller, hem volgut aprofundir una miqueta en l'expressivitat, perquè veu ja tot el que vol dir expressar una lletra. I aquesta, amb aquesta antífona, expressa aquest dolor, aquesta tragèdia dels innocents que hi ha en tota la història de la humanitat, fins i tot fins als nostres dies. Doncs anem a cantar-la, aquesta vox i rama audita és ploratus et ululatus.